De ben petit, dins el meu cor, en un tresor jo somiava. Havia de ser el primer d'anar a descobrir-lo. Potser ara tot va malament, viure al mar es complica, però he de ser fort, me n'he d'anar on em duguin els vents. I si canvia molt, vull tornar al temps en què jo era el més fort. No deixaré escombrar els colors dels meus records. Vull conservar l'escalfor que m'alimenta el cor. Que les melodies que ens vam inventar es puguin fer realitat. Què? L'he liat. Com puc gravar una cançó si no me la sé bé? La lletra, recupera la lletra, que no te la saps la lletra, però si l'has cantat ja moltes vegades en la teva vida, Elia. Hola, soy Sara Manning. Algun dia us explicaré totes les sèries que jo miro. Que vagi bé, adeu. Ai, què faig? Volia apagar la càmera i